ja sóc aquí. Ja veieu aquesta espècie de construccions estranyes, a l'altra banda en tenim més. Estic pensant que crec que no hem parlat de les tremuges, o si n'hem parlat és molt poc, d'acord? Per tant, com que és una cosa molt fàcil d'explicar, molt útil també per construir coses i molt interessant, aprofitarem aquest capítol doncs, per explicar-ho també. La tremuja al final no és res més que un espai que fa com de canonada, diguem-ne, i impulsa ítems a través d'ella i que permet doncs, fer coses com posar un ítem aquí i recollir-lo en aquest cofre. Podeu imaginar que si això ho allarguem molt o ho fem des d'un pis de dalt a un pis de baix d'una casa, d'una mina o el que sigui, doncs li podem trobar utilitats interessants, no? En aquest cas, per exemple, doncs si jo poso aquí dos pols de roca vermella, ja veieu que ha desaparegut de la tremuja perquè com que té un cofre a sota, doncs ho traspassa, d'acord? Si no tinc cofre a sota i li poso a la tremuja redstone, es queda guardat en la tremuja. Sistemes una mica més complexos com aquest d'aquí, per exemple, però ja veureu que el sistema és el mateix. Aquí baix el cofre és buit i jo ara vinc aquí, poso uns quants pols de redstone que ràpidament baixaran per la canonada que forma les tremuges i apareixeran en el cofre. I el mateix horitzontalment. Si jo els poso, veieu que van passant tots ells, no cal que siguin més, i els recollim aquí i els tenim aquí, i aquí hi ha un bloc d'herba que havia deixat jo. Bé, com aconseguim que per exemple, no? Si jo agafo un cofre, per exemple, la porta no necessito més, jo poso un cofre aquí i un cofre aquí, poso una tremuja, no? Ara podríem fer una endevinalla, no? Si jo poso un element aquí, a quin cofre anirà a parar? Doncs si posem un element aquí veureu que no va parar cap cofre. En realitat, tal qual l'he posat, només es mouria si tingués un cofre a sota i jo posés aquí a la tremuja amb les majúscules i posés això aquí, aleshores sí que... Escolta'm, cavall. Cavall aquest em sembla que ens busca, Doncs bé, si jo ara poso aquí la redstone, ja l'he posat, no? No l'he posat. Si jo poso aquí redstone, pam, no puc obrir aquest cofre. Ara sí. Veieu que la roca vermella queda a sota. I això és així perquè, si us hi fixeu, les tremuges, tenen una espècie de pota, no? Una espècie de sortida, que és la que ens indica per on sortiran els ítems. En aquest cas, com que jo no li he indicat res, va cap a sota sempre, d'acord? Però si us hi fixeu, veureu que aquestes van cap a la dreta. Això ho aconseguim simplement, com sempre, amb el shift, botó dret en aquest cas perquè és un cofre, pam, i ja veieu que marquen aquesta, d'acord? Si aquí miro cap aquí, veieu que marca cap allà la canonada. Si miro cap aquí i clico, doncs s'activa d'aquesta manera. Fem servir el shift perquè si no ja sabeu que si jo miro cap aquí, encara que tingui la tremuja a la mà i clico, el que fa és obrir-me el cofre. I això, per tant, ens permet crear sistemes més o menys complexos. Jo puc agafar, per exemple, i apuntar diferents tremuges a un mateix cofre, inclús així, i per tant, si jo llenço un ítem per aquí, sobretot si l'encerto, pam, apareixeran al cofre, ja ho veieu, per tant això també ens permet crear alguns sistemes, però vaja, res, purament perquè veieu una mica el funcionament, és qüestió de fer proves, però vaja, és bastant útil, la veritat és que és bastant útil perquè podem fer coses, per exemple, així, posar, no sé, se m'acudeix, per exemple, aquí... No tan a baix, mir. Podem posar aquí, per exemple, un cofre, que veieu algun exemple més, aquesta la traiem. Podem posar aquí, per exemple, un cofre, si em deixa, gràcies. Molt bé, i llavors posar tremuja mirant a cofre, tremuja mirant a tremuja, tremuja mirant a tremuja, tremuja mirant a tremuja. Llavors jo m'asseguro que, sigui com sigui, tiri on tiri aquest cofre, apareixerà en aquests cofres d'aquí. I ho podem fer servir per recollir elements, etc. Vaja, un munt de funcionalitats. Bé, més coses. En el cas del rail detector la cosa és molt senzilla. Jo poso una vagoneta, l'empeny i en el moment en què arriba sobre l'activador mou, és a dir, dona corrent a la porta, dona corrent a la llum i també donaria corrent en aquest bloc d'aquí, d'acord? Simplement és un interruptor que s'activa quan hi passen les vagonetes per sobre. D'acord, aleshores, i per últim, per acabar el capítol, així acabaré amb una cosa una mica graciosa, una mica divertida, és la vagoneta amb dinamita, d'acord? Una vagoneta que podem fer servir, per exemple, en aquest cas, de fet el que hauria de fer és aquí també intentar aconseguir una mica més d'impuls, perquè si no, no arribarà allà on jo vull. D'acord, posem això aquí. I ara el que farà la vagoneta... Epa, aquest no en tinc. Aquí, perfecte. Ara sí, d'acord? La vagoneta vindrà per aquí amb la dinamita desactivada, passarà per aquí sobre, com que està desactivada, activarà la dinamita, això li donarà força, vindrà cap aquí, potser explota aquí ja, Tampoc he fet el càlcul del temps, però vaja, veureu com realment explota. Si arriba, explota.
Pum! Ara, com que estem en mode creatiu, això gairebé no rebenta res. En mode creatiu hi ha aigua, però vaja, la dinamita, depèn d'on la posem, doncs fa de les seves, ja us ho dic. Mira, ho podem ensenyar, ja que no l'hem tractat gaire en aquesta sèrie. Per exemple, doncs la podem posar, aquí, i llavors la podem activar amb diferents coses. Aquí, amb la redstone, per exemple, és una opció. Vale, ja heu vist ara sí el poder de destrucció que tenen aquest tipus de blocs de dinamita. Molt bé, família, doncs tornem cap aquí, cap al poble. Mira, ens posarem aquí en aquesta espècie d'ajuntament que tenim aquí construït i despedim l'episodi, d'acord? Ja hem avançat també amb els trens i les vagonetes i les diferents coses que es poden fer, i al proper episodi parlarem dels estàndards, que n'hem parlat molt per sobre i que s'hi poden fer alguns dissenys ben xulos, així que ho explicarem al proper capítol. Vinga, un plaer i fins aviat.